algunes empreses han demanat molts ajornaments de declaració d'impostos. Bueno, empreses sí. I autònoms. Sí, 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 sí. Bueno, és que quan parlem d'empreses són tots, no? Societats, són autònoms, són persones físiques, són. Però això era vamos, una mesura que era necessària. I nosaltres, el Col·legi de Gestors, vam fer molt hincapié perquè això fos possible. Claro, estem treballant en impostos que es tenen que presentar el 20 d'abril, no sol presentar, sinó inclús pagar, i nosaltres, en primer lloc, no teníem ni suficient documentació, perquè, clar, com que la majoria dels documents que hem de portar els nostres clients per comptabilitzar, com que estàvem en una situació de treballar des de casa, no ens arriben aquests documents. Perquè, clar, una cosa és el que nosaltres tinguem que poder fer i l'altra cosa és el que pot fer l'empresari. Hi ha alguns de part d'empresaris que no tenen els sistemes telemàtics per poder fer-nos arribar aquests documents a nivell telemàtic. No s'ho porten en paper. Però, com que ho teníem tancat, no podien. Tenim que fer aquestes declaracions i era impossible. A la qual cosa, el que hem fet, nosaltres vam demanar, sobretot, que no s'aplacessin aquest període de presentació i pago i no s'ho van aplaçar un mes més. Vull dir, en vez d'acabar el 20 d'abril, va acabar el 20 de maig. D'acord, igual tenint en compte això des del Col·legi de Gestors, que pugueu fer amb cita prèvia o alguna cosa així presencial, també. Sí, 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 sí.